va fer passar com el puto cul. O sigui que passo. No en sabia res, no?, des que va marxar. El tio va deixar per l'exèrcit. Que fort. És molt fort. I no m'envia ni la puta carta. S'ha de ser cutre i cabró, per fer una cosa així. Però el tio va anar a l'exèrcit per pirar del barri i les drogues. A tu et molava molt, però era un colgao que es passava el dia col·locat. Si no vés a saber com estaria ara. Potser hauria acabat com el Quique. Dóna'm el rotllo corrent amb ell. Passa d'ell. Sí, mira, per tu és molt fàcil. No, tio, però que tu has de currar per estar com sempre a la cuina, saps? Tu últimament ja estaves molt bé. Doncs curra tu, li tires els trastos al Sergi i passes del Carlos. Ja està, i si et ratlles et fots els cascos i el teu rotllo. Ara mateix ho deixaria tot. Va, no més tonteries. Necessitem els diners per ajudar el Quique. Dóna-li la volta. No et ratllis, tens dos tios que et molen a la cuina. Doncs juga, que ara podràs triar quin t'agrada més. Que no puc triar mai. Ara sóc un paio responsable, saps? Lluís, jo t'agraeixo que finalment m'hagis tornat els diners. Però no vull tornar amb tu. No pretenia que ho fessis. No et puc negar que m'encantaria, però... Sé que no em vaig portar gens bé amb tu. I entenc que no puc fer res per intentar arreglar-ho, no? Ei! Hola, Me n'he d'anar. Només venia a donar-te les gràcies,